sento feliç i estic molt content i sóc el més feliç del món. Ets una noia especial, tant com si plores o somrius, sempre amb tu tot és fenomenal. Tu ets molt tímida i solitària, encara que mai no ho admetràs a ningú. Et podria abraçar, sempre amb tu jo vull estar. Tu també ho vols, no ho pots dissimular. Em sento feliç i estic molt content i faré servir un conjur d'amor. Ets molt preciosa, maca i formosa, vull que m'entreguis el teu cor. Jo t'estimaré, ets el meu amor i sempre totes les cançons et cantaré. En Daisu, el meu germanet, va estar al llit amb el xarampió. La Yoko i en Yunosuke, que no l'havien passat de petits, també el van agafar. En canvi, la Jidama, la Kaoru i jo ens en vam salvar. Torna a casa, àvia! T'ho demana la Jidama. Hola, bona nit, Mani. Ah, caram, i com anem? Què fa la família? Ah, sí. Un moment, sisplau. Qui és? Azuki, que t'ha trucat la Jidama avui? Doncs no. Només l'he vist al matí a l'escola. És que encara no ha tornat a casa seva. No? Potser està fent petar la xerrada a casa de la Kaoru. Es veu que tampoc hi és allà. Doncs no tinc ni idea d'on deu haver anat. Escolta, si en sabem alguna cosa, no pateixis que et trucarem de seguida. Sí? Apa, doncs, bona nit. Era la seva àvia la que t'ha trucat? No, la seva mare hi feia veu d'estar molt preocupada. La Jidama és molt valenta. Segur que no li ha passat res. Ja, esperem-ho. Ai, la Jidama. Sempre n'ha de fer alguna. Hola, Azuki. Jida? Tanca la porta. Però com has entrat? Doncs pel balcó. Escolta, hauries de vigilar més. El tenies obert. Sí que tens raó. Però, Jidama, què? No diguis res. Sisplau, deixa'm quedar aquesta nit. En secret, esclar. Sense que ho sàpiga la teva família. Va. Per mi no hi ha cap inconvenient, però... Moltes gràcies, Azuki. Tu sí que ets una bona amiga. Així, Jidama, t'has escapat de casa? Just a la fusta. Per què? T'has barallat amb la teva mare? Amb l'àvia. Què? Però si tu te l'estimes moltíssim. I què ha passat? Estic segura que li vaig tornar uns diners que em va deixar, però ella tossuda que no i que no. Així ha sigut només per això? Espero que no sigui que comença a fer catúfols. No em fas un gra massa? Azuki! Que estàs llevada encara? Sí, vull dir, no, un moment! Què vols, pare? Deixa'm la teva goma d'esborrar, sisplau. Espera, ara te la dono. Té, ja te la pots quedar, si vols. Gràcies. Bona nit, pare. Sí, bona nit. Una goma d'esborrar? Que et fas deures al teu pare? No, és que estudia per treure's el carnet de conduir. Segur que teniu un accident. No fa gens de gràcia, això que dius, Jidama. Escolta, vols dir que no hauries de trucar a casa? Deuen estar morts de preocupació. No passa res, he deixat una nota a la meva taula. A hores d'ara ja la deuen haver llegit. Ai, mare, tinc mala consciència. Això que faig és com ajudar un lladre. Azuki, t'ho pagaré acollint-vos a casa, tu i en Yunosuke, quan sigueu amants i vulgueu fugir. Què? Jo no ho faré pas, això. Però t'agradaria, oi? Qui sap si ho faré algun dia? Amor meu,
Per fi hem arribat al final d'aquesta terra. Jo et seguiré allà on vagis, Yunosuke. Cookie! Per què m'ha de passar això? Escolta, Gidama. Però com pot ser tan tossuda, àvia? Azuki, desperta't, filla. Oh. Oh? T'ho puc explicar. Tenia un bon motiu. La Gidama resulta que... On és? La Gidama. Ah, encara estàs mitja dormida. La Gidama és a baix, que t'espera. És a baix? Quins ous més bons, m'encanten! Ens els porta directament la pagesa. Ah, així ja s'explica, per això tenen tan bon gust. Ah, Azuki, bon dia! Ah, bon dia. La Gidama diu que va tornar a casa quan ens acabaven de trucar. Va tornar a casa? Però es veu que la seva mare estava tan enfadada amb ella que no s'ha pogut quedar a esmorzar. I ara me n'alegro, perquè aquest esmorzar és per llepar-se'n els dits. Agafa el que vulguis, ets a casa teva. Quina gràcia, Daisu. Parles com un noi gran. És una bona actriu, la Gidama. Ha sortit pel balcó i ha tornat a entrar per la porta. I així t'has escapat de casa amb la cartera de l'escola? Com que l'àvia és tan tossuda, vaig pensar que això podia anar per llarg. Vols dir que avui tampoc tornaràs? Em quedaré una nit més a casa teva, Azuki, si no et fa res. I a partir de demà la Kaoru serà la que m'acollirà, oi, Kaoru? No està gens bé això de tenir secrets amb els pares. Pensa en el dia en què tu i en Ken sigueu amants i vulgueu fugir, jo us ajudaré. Amants i vulguem fugir? T'atreu la idea, oi? Bon dia! Bon dia. Gidama, Què passa? no és res. Fins després. Adéu! Escolta una cosa, Azuki, que ni has dit res en Yunosuke de la meva fugida de casa. Quan? Si m'he passat la nit amb tu. Sí, és veritat. Vull que em guardeu el secret, d'acord, nenes? Ai, quin desastre. L'Azuki no ha recollit res. No sabia que l'Azuki tingués una bossa com aquesta. Cookie! Que puc venir a casa teva avui? Tinc jocs d'ordinador nous. Avui... Ui, ho sento, però l'Azuki ja tenia pensat venir a casa meva avui. Bé, doncs potser un altre dia. Em sap molt de greu. Ha anat d'un pèl que no ens descobrís, Azuki. Sí, és veritat. Quina llàstima. Hauria pogut passar una bona tarda amb en Yunosuke. Passaré un moment per casa meva a agafar coses que em vaig descuidar. Per casa teva? Però te n'has anat o no? No em veurà ningú, no et preocupis. Ostres, com un lladre. Fins després. Quant de temps deu voler continuar amb aquesta història? Ja saps que la Gidama és molt especial. Ja sóc aquí! Ei, la mare t'ha descobert! Què ha descobert? Azuki, què és aquesta bossa? Doncs és... L'he oberta i he mirat què hi havia dins. I he trobat un pijama amb una etiqueta amb el nom de Gidama. Explica'm què passa. Val més que ho confessis tot, germaneta. Doncs és que... Hola, sóc la Gidama, que jo és l'Azuki. Gidama, no arribes en un moment gens bo. Resulta que la mare ha trobat la teva bossa. Ara tinc un problema més gros. L'àvia se'n va anar de casa dels pares ahir la nit. Què? Es veu que no ha pogut suportar això de barallar-se amb la neta. Azuki, oi que m'ajudaràs a buscar-la? Ja has trucat a tots els parents? És molt llesta i no s'amagarà pas en un lloc on sigui fàcil trobar-la. I per què t'imagines que jo pugui saber res de la teva àvia? Últimament tens els entrenaments de beisbol de bon matí, oi? I què vols dir amb això?
La gent Ai. passa per allà pel camp per anar a l'estació. Sí, però jo estic per l'entrenament i no em fixo en els que passen pel carrer. Ken, una comanda. Un altre, pare? Pel senyor Kawabata, 2 racions de fideus i una de fideus xinesos amb porc. Cookie, són per casa d'en Yunosuke, els podries dur tu. Ui, no, de cap manera. Ken, algú de la família d'en Yunosuke havia demanat mai fideus xinesos amb porc? Doncs potser sí que és el primer cop. Ja l'he enxampat. Què? Que la teva àvia és a casa d'en Yunosuke? Però com ho saps? A l'àvia li encanten els fideus xinesos amb porc del restaurant del pare d'en Ken. I només per això n'estàs tan segura? Doncs és veritat, l'àvia de la Gidama demana aquests fideus almenys una vegada cada setmana. Sí, i ara ja fa una setmana que no els tasta. Deu frisar per menjar-se'n un bon plat. El pare d'en Yunosuke encara no hi és, o sigui que haurien d'haver demanat 2 racions, una per en Yunosuke i una altra per la seva mare. Oh, i que siguin 3 racions deu voler dir que... Que hi ha algú més, no falla. Recorda, Ken, que t'has de fixar en les sabates que hi hagi a l'entrada. Sí, ja ho sé. Una altra cosa, fes-li preguntes discretes a en Yunosuke com ara que teniu una persona gran convidada. Escolta, que es refreden els fideus. Hola, Yunosuke. Caram, veniu tots a portar el menjar? Ja saps que sempre mirem d'ajudar-nos. Per cert, esperem no destorbar-te perquè potser tens algun convidat. Qui és? Qui ha demanat fideus xinesos amb porc? Fideus amb porc? Doncs en Makoto. Què? Escolta, Yunosuke, no en deus estar amagant alguna cosa, oi? I per què t'hauria d'amagar res? Saps què? Ho comprovaré jo mateixa. Però, Gidama! Amb permís. Hola. Bona tarda. Bona tarda. Hola, Gidama. No tornis a demanar mai més fideus amb porc. Gidama... Escolta, Makoto, però com ha anat que avui hagis demanat aquest plat, si no l'havies demanat mai? Perquè, com que té un nom tan llarg, m'he imaginat que també devia ser molt bo. Ostres, perdona, Yunosuke. És que l'àvia de la Gidama se n'ha anat de casa seva. Era per això. Quina pena, pobra Gidama. Gidama ha marxat perquè no l'envipessis, oi? Makoto, vols que et faci una cara nova? No, gràcies. Au, Gidama, no t'amoïnis. Ja veuràs com la trobarem ben aviat. Moltes gràcies, Azuki. Però és que no n'estic pas gens d'amoïnada. No? Si la vull trobar és per dir-li el que penso de tot el que ha fet. No em quedaré tranquil·la fins que no li hagi cantat les veritats. Segur que aquest mal geni que té la Gidama l'ha heretat de la seva àvia. Ah, sí? Pobra Gidama, deu estar ben amoïnada. Doncs sembla com si no. I tu t'amoïnaries per mi si me n'anés de casa? Jo segur que no. I tu, Marona? Esclar que sí, m'amoïnaria molt. Visca! Que n'ets de ruc. Ja sóc aquí! Hola! Hola, pare. Has aprovat l'examen, pare? Sí, ja tinc el carnet provisional. Zuki, per cert, tu no saps pas com es diu l'àvia de la Gidama? Doncs em sap greu, però la veritat és que ara mateix no me'n recordo. Que podria ser Noriko. Sí, Noriko! Oh? I a què treu cap, això del nom de l'àvia de la Gidama? He sentit que cridaven el seu nom a l'autoescola. Què dius ara? He vist una dona gran que podia ser ella i com que després han dit el seu nom, no hi ha gaires persones grans que es vulguin treure el carnet de conduir. Se n'ha anat de casa per treure's el carnet de conduir. No trobes que és una cosa molt estranya? La Gidama m'ha dit que la seva àvia ja fa temps que es volia treure el carnet de conduir, però que ella sempre li havia dit que no se'l tragués, que ja era massa gran. Esclar, se'n deu haver anat de casa per fugir de la Gidama. No trobes que és molt valenta? I tant! Què, has trobat alguna pista? Ahir va començar les classes.
Així, si ens esperem aquí, segur que la trobarem. No, perquè m'han dit que a última hora ha anul·lat la classe d'avui. Potser és que ens ha descobert. L'àvia sap quina cara fa el teu pare, Zuki. N'estàs segura? I com ho saps? Perquè li vaig ensenyar una foto del teu pare fa uns dies. Kaoru, has de demanar a en Ken que controli qui li demana fideus xinesos amb porc i que ens avisi de qualsevol cosa sospitosa. Sí. Ei! Cookie! Hola, Yunosuke. Que bé que ens hàgim trobat, perquè ara et venia a buscar a casa teva per veure si volia sortir a fer una volta. Fantàstic! Em sap greu haver-te dit que no l'altre dia, quan volies venir a jugar amb l'ordinador. No t'amoïnis per això, és que tinc un joc de curses de cotxes molt emocionant. Sí? Escolta, diu que el teu pare va a classes de conduir a l'autoescola? Però escolta, i com ho saps? D'això... és que... Esclar, t'ho ha dit en Daiso, oi? Sí. I què et semblaria fer una excursió amb cotxe a les dues famílies? Ui, no, de cap de les maneres. La mare i jo no anirem amb cotxe amb ell fins que no tingui almenys un any d'experiència. El pare és una mica sapastre. No m'estranyaria que a l'àvia de la Gidama li donessin el carnet abans que ell. Escolta, Cookie, per què se n'ha anat de casa l'àvia de la Gidama? Es va barallar amb la Gidama per una bestiesa, però... Caram! Però això també vol dir que deuen ser molt bones amigues. És veritat. Naeko! Sí! Gidama? Algú ha vist la Gidama? Avui no ha vingut. Els seus pares no m'han dit res. Algú sap què li ha passat? I dius que l'has vista, Tomo? Sí, i hauria jurat que esperava una persona, és la impressió que m'ha fet. Potser esperava la seva àvia. L'he vista tan ensorrada que m'he pensat que no era ella. Fins al punt que ni l'he gosat cridar. Tan moixa estava? Quan parla sempre sembla que s'hagi de menjar el món i es fa molt la valenta, però està molt afectada per això de la seva àvia. Volia parlar amb vosaltres. He trucat a casa de la Gidama i diu que aquest matí ha sortit de casa com sempre. Segur que és que deu estar buscant la seva àvia. Teniu idea d'on pot haver anat? Doncs sí. I així t'ha agradat o què, aquest professor nou que hi ha ara? Dona, sí que és millor que el que teníem abans. I més guapo, també. Gidama! Senyor Tago. Escolta, què hi fas tu aquí? A l'autoescola només hi pot anar la gent més gran de 18 anys. Sí, té raó. Em fa molta pena, la Gidama s'ho deu estar passant molt malament. Així a tu també t'ho sembla, mare? N'estic convençuda, n'està molt de l'àvia. Però, en canvi, feia un paper com si no estigués gens amoïnada i tant se li en donés tot. Jo vull anar a l'autoescola a veure com li va al pare. Daiso, escolta, va ser tu qui va xerrar en Yunosuke que el pare anava a l'autoescola? No, jo no li he dit res. Segur? I tant, la mare em va dir que no ho digués a ningú, oi que sí, mare? Sí, val més no dir res per si després no aprova. Però llavors, com ho podia saber en Yunosuke? Escolta, Cookie, per què se n'ha anat de casa l'àvia de la Gidama? Potser és que en Yunosuke... Que qui m'ho va dir? Ja t'ho vaig dir, el teu germà. Yunosuke, segur que no m'amaga res? Què vols dir, Azuki? Em sembla que l'àvia de la Gidama va veure el meu pare i després te'n va parlar tu. D'això... és que saps què passa? Sisplau, Yunosuke, digue'm la veritat d'una vegada. Sisplau. D'acord. Pots venir a la parada d'autobús que hi ha al costat de l'escola amb la Gidama? Amb la Gidama? Vols dir que saps on és la seva àvia? Ja ens veurem allà. Fins ara. Escolta, Yunosuke! Perdona, t'he fet esperar. Cookie, on és la Gidama? Ha sortit, i el mal és que no tinc ni la més remota idea d'on pot ser. Vaja. Així tu saps on és la seva àvia, oi? És en una casa que coneix la meva mare.
I com és que no m'ho havies dit, Yunosuke? Ho sento, l'àvia de la Jidama em va fer prometre que no ho diria. Renoi, quin palau! Així s'està en aquesta casa? És del professor de decoració floral de la mare. I ara què? I si fas com si l'haguessis trobat per casualitat? Bona idea! Així no sabrà que m'ho has dit tu i tampoc li sabrà greu. Jidama! En Ken us ho ha dit, oi? En Ken? Els han fet una comanda de fideus xinesos amb porc des d'aquesta casa. Arribeu just a temps, nois. Aneu a vigilar la porta del darrere perquè l'àvia no es pugui escapar. D'acord. Mentrestant, jo atacaré per la porta principal. No li perdonaré mai, això. Ei, Jidama! Em fa por que es tornin a barallar. Anem-se'n. Però si hem de vigilar la porta del darrere. No s'escaparà pas? Sóc la neta de la Noriko! Ha sortit? Doncs ho comprovaré. Deu ser veritat que ha sortit. Encara que hagi sortit, tard o d'hora tornarà. No m'ho facis més, això, àvia! Em tenies molt amoïnada. Ja està bé, àvia! Anem-se'n? Ho sento. Ostres, és que no havia vist plorar mai la Jidama amb tant de sentiment. Al final resulta que sí que estava preocupada per la seva àvia, i molt. Quan ens fem grans, no sé què passa, que ja no plorem tan fort. Doncs jo vull plorar ben fort. Sí, Azuki? Que no ho has vist, que la Jidama no plorava de pena, sinó d'alegria. Doncs què et sembla si ens barallem? Què? D'acord, Yunosuke. Torna'm ara mateix els diners que et vaig deixar. Perdona, és que ja no me'n recordava. A veure què et devia, quan era? Ja veig que no ens podrem pas barallar mai. No em deu res, Yunosuke. Mira que ets un bona fe. Ja està bé. Que bonic que seria si em barallés amb en Yunosuke i després ploréssim ben fort i féssim les paus, com la Jidama. Però la veritat és que em fa una mica de por barallar-me amb ell. L'endemà, la Jidama ja estava contenta. Va dir que aniria cada dia a comprar fideus xinesos amb porc per la seva àvia. Quina gràcia!
お父さんの運転だけは嫌だからね。